Benvinguts en aquest espai d'entrevistes polítiques que vam encetar ja la setmana passada parlant amb candidats penedesencs que es troben a les llistes de les formacions polítiques en representació al Parlament de Catalunya que concorren també en aquestes properes eleccions. La setmana passada era el torn d'Iniciativa per Catalunya Verds i també del Partit Popular. Aquesta setmana l'encetem amb el candidat penedesenc d'Esquerra Republicana de Catalunya, o si més no, el candidat penedesenc que està més amunt de la llista d'Esquerra Republicana, que és en Miquel Carrillo. Benvingut. Hola, bon dia. En Miquel Carrillo, que està en el número 13 d'aquesta llista. És la vegada que vaig més amunt perquè havia anat al 16 i abans al 17è, o sigui que considero que és una bona posició per mi i pel Penedès, lògicament. Ha pujat, diguéssim, en l'esglaonat de la llista d'Esquerra Republicana i en les anteriors ocasions que vostè havia anat més avall, em sembla que com a mínim en alguna ocasió a l'inici del mandat no va entrar en el Parlament i va ser, diguéssim, a posteriori a resultes de que altres candidats de la llista que anaven més amunt doncs van accedir a tasques de govern, etc. Això va passar a la passada legislatura, que vaig estar l'últim any i mig de la legislatura, i en aquesta, que he estat els 2 últims anys i mig, quan en Joan Ridao va ser candidat a Madrid, no? O sigui, sempre he entrat a resultes de que la llista ha anat corrent, però aquesta vegada vaig 3 llocs més amunt i per tant doncs, tenim expectatives de poder-hi entrar, no? Com estan les enquestes? Tal com pinten en els últims dies, podríem dir, perquè això de les enquestes cada dia en surt una de nova. Aquest número 13, quin seria la frontera? Home, és difícil perquè l'altra vegada, fa 4 anys, em van treure 11 a la circumscripció de Barcelona, de manera que encara ho tinc una mica lluny, però vaja, treballem amb l'objectiu de poder-hi ser, no? El que passa és que pel que diuen, o pel que apunten, més aviat les forces que han format part del govern del tripartit van a la baixa en aquestes properes eleccions. Les enquestes marquen una tendència, però fins que el poble no s'expressi el dia 28, doncs no sabrem el resultat. Nosaltres no en fem d'enquestes a Esquerra, de manera que ens regim pel que anem llegint al diari, que és el que tothom pot llegir. No? En qualsevol cas, estem treballant doncs, per obtenir un bon resultat i les últimes enquestes parlen d'un inici de remuntada d'Esquerra. Això ens acostuma a passar bastant, perquè, mira, nosaltres a Esquerra tenim una militància i tenim un electorat que té unes aspiracions que van molt enllà, no? Van molt enllà, com els objectius d'Esquerra són ambiciosos. I, per tant, això també té com a conseqüència, com a retorn, que la gent a vegades queda decebuda perquè aquestes aspiracions que té de llarg d'horitzó i llarg termini doncs no les veuen acomplertes en el dia a dia, no? No tenen uns efectes immediats, no? I aleshores això a vegades provoca que hi hagi gent que es cansi, que tingui un cert desencís, no? Bueno, d'això, si voleu, ho podem parlar en el transcurs de l'entrevista. Però jo, bàsicament, diria que Esquerra té 2 objectius fonamentals, no? que els ha mantingut al llarg dels seus 80 anys d'història, que és treballar pel ple reconeixement nacional de Catalunya, que Catalunya pugui exercir algun dia el dret a decidir el seu futur, és a dir, que puguem arribar a ser, si volem, un estat independent, i per altra banda la defensa dels interessos de les classes populars, entenent com a classes populars doncs, tot allò que afecta a la gent treballadora d'aquest país, però també als autònoms, als botiguers, als comerciants, a la petita i mitjana empresa, als estudiants, a la dona que treballa a casa, em refereixo. És a dir, tot el que comúment s'entén com a classes populars. Crec que des de l'esquerra, tant a la República com actualment en aquests 7 anys que hem estat al govern, hem fet passos endavant per aconseguir millores importants en els terrenys de la salut, de l'educació, de l'habitatge, de les condicions doncs, socials, per exemple, amb el tema de la llei doncs, de serveis socials, no? Que dona cobertura a tota la gent doncs, que té nivells de dependència importants. I penso que això són avenços que no s'han de deixar retrocedir. Ja potser podríem dir que en aquestes 2 vessants que ens explicava Miquel Carrillo d'Esquerra Republicana, qui considera que s'ha apretat més en un cantó que en l'altre, o com a mi això són opinions que es poden recollir sobretot aquestes darreres setmanes que s'intensifica la campanya, no? Que no s'ha estat prou al cas per entendre'ns del tema independentisme i s'ha treballat més amb el tema social, per entendre'ns, per part d'Esquerra. Home, si Esquerra no ha estat prou punyent amb el tema independentista, doncs a veure, que vingui algú i m'ho expliqui, no? Perquè mira, jo sempre dic, si hi ha una característica que tenim tots i cadascun dels 9.000 militants d'Esquerra Republicana és que tots som independentistes. Després, el nivell de ser més o menys d'esquerres, doncs un pot ser més accentuat que un altre, però que tots volem aconseguir el dret a que Catalunya pugui decidir el seu futur i nosaltres apostem pel sí. O sigui, evidentment, nosaltres primer volem convocar el poble de Catalunya democràticament, siguin o no siguin independentistes, a que puguin expressar-se sobre quin ha de ser el futur de Catalunya, no? Però el nostre vot, el dels nostres militants, serà en tots els casos favorable. Jo crec que hi ha un equilibri ben aconseguit per part d'Esquerra Republicana amb això que em deia. Sí, però hi va haver un primer tripartit
amb el president Pasqual Maragall, i un segon tripartit amb el president Montilla, i és per això que potser alguns apunten que aprova algun més a l'aspecte, diguéssim, d'esquerra que no pas a l'aspecte independentista dins d'Esquerra Republicana, perquè hi ha qui en el seu moment, quan es va fer sobretot el segon tripartit, no ho acaba d'entendre, no? Sí, però sabeu què passa? Que els resultats electorals són els que manen, és a dir, la gent decideix allò que vol que hi hagi representat al Parlament de Catalunya. Nosaltres, la nostra oferta, la nostra proposta per a la gent és molt clara, és a dir, nosaltres volem aconseguir, com deia, les millores socials per a la gent de Catalunya i volem aconseguir que Catalunya pugui decidir si vol ser independent. Bueno, ens presentem amb aquest missatge i el nostre resultat fa 4 anys va ser d'un 15% dels vots. Aleshores, hem de ser conscients que la gent de Catalunya majoritàriament ha pres altres opcions que passen per l'autonomisme, que no passen per la independència. Per tant, nosaltres formarem govern. En aquest cas vam seguir fa 7 anys una estratègia que va passar per un pacte amb les forces d'esquerra en aquest país. Per què? Perquè feia 23 anys que hi havia un govern de centre-dreta que havia esgotat el seu recorregut, de la mateixa manera que ara tothom reconeix, nosaltres també, que el tripartit, o el que s'anomena tripartit, ja ha fet la seva funció històrica en aquest país, no? I s'hauran de buscar noves fórmules per continuar avançant. Però si ens situem en l'escenari del 2003, hi havia el senyor Jordi Pujol, que havia estat president de la Generalitat, que va fer molts avenços per a aquest país, que va gestionar la posada en marxa de l'autonomia, però nosaltres entenem que Convergència i Unió ja en aquells moments tenia un horitzó caducat, és a dir, havia fet tot el que havia de fer i calia renovar amb un nou missatge i amb una alternativa, no? Nosaltres vàrem creure que un aspecte important a plantejar-se el 2003 de cara al govern de la Generalitat era la reforma de l'Estatut d'Autonomia. És a dir, calia fer un nou Estatut d'Autonomia que donés més contingut, que eixamplés l'horitzó, intentar negociar amb aquesta Espanya que no ens vol, amb massa carinyo, intentar eixamplar l'horitzó. I, evidentment, hi havia una situació que avui, si mirem enrere, ens podia semblar en aquells moments molt difícil, que era aconseguir que el Partit Socialista volgués aquesta reforma de l'Estatut. Nosaltres vàrem aconseguir, no ens n'estem pas de dir-ho, que el Partit Socialista estigués d'acord en renovar, en fer un nou estatut, cosa que en aquells moments ni s'havia plantejat. I al mateix temps, Convergència i Unió, des de l'oposició, certament va estar a l'alçada del requisit històric que se li demanava, i podríem dir que Esquerra, el primer triomf d'aquests 7 anys de govern, o d'aquell primer tripartit, va ser aconseguir el consens necessari entre les dues grans forces, Convergència i PSC, però jo diria que fent nosaltres de locomotora, és a dir, el 90% del redactat de l'Estatut és de Joan Ridao, és d'Esquerra Republicana, malgrat que finalment, un cop aconseguit el consens, perquè aquesta era la nostra feina, aconseguir el consens al Parlament, aquest consens hi va ser. Però al final vostès no van votar a favor. Jo sempre dic que el dia... Això és el que potser no s'entén. El dia que jo més m'enorgulleixo de la meva vida política és el dia del 30 de setembre del 2005 que vaig poder votar nominalment, perquè el Benach ens va cridar nominalment, en el Parlament de Catalunya. Amb un estatut que preveia una nova relació amb Espanya, que preveia un concert econòmic, encara que no se li deia així per no ferir sensibilitats, però que preveia una agència tributària pròpia i anar reduint el dèficit fiscal, que és de 20.000 milions d'euros anuals, això és el que ens expolia cada any a Espanya, anar-ho reduint fins a arribar a la meitat i no perdre posicions en allò que s'anomena la compensació, els fons de compensació que una comunitat li dona a l'altra, no? Un concepte de ser més rica una que altra, i que passem nosaltres de la tercera posició abans de fer el repartiment, passem a una 9ª posició un cop hem fet el repartiment, no? Aleshores, aquí vol dir que hi ha alguna cosa que no funciona. Per això vàrem donar suport a aquell estatut, a part d'un seguit d'altres conceptes que ara no podrem enumerar pel temps que disposem, no? Però vàrem quedar absolutament decebuts quan el senyor Mas i el senyor Zapatero pacten a Madrid la primera retallada de l'Estatut, la més important. Ja es despengen tots aquests aspectes que acabo d'esmentar, ja decauen de l'Estatut. I després, al Congrés de Diputats, el senyor Alfonso Guerra, que presidia la comissió, va fer aquell gest tan lleig per tots nosaltres, que era allò de passar-li el ribot i va dir, lo hemos cepillado absolutamente, no? O sigui que l'Estatut, que finalment es va sotmetre al referèndum perquè els ciutadans de Catalunya el poguessin votar, el juny, crec que va ser del 2006, ja no hi vàrem donar suport com a Esquerra Republicana. Crec que va ser un altre gest de coherència històrica. O sigui que vàrem aconseguir el consens a Catalunya per poder tenir un estatut prou ambiciós, però malauradament després socialistes i Convergència, un cop més, doncs ens varen decebre i no varen fer el que portava... I això va ser a l'anterior mandat, perquè ara parlem d'aquest, hem de parlar també d'aquest darrer, amb el president Montilla al capdavant,
I a més, de tot això que ens ha explicat vostè, hi ha la sentència del Tribunal Constitucional. Bueno, nosaltres continuem tenint el mateix objectiu. És a dir, nosaltres, malgrat que les urnes ens diguin us donem el suport del 15% i malgrat doncs, que el poble de Catalunya va votar que sí a l'Estatut majoritàriament en aquell referèndum, un referèndum amb molt poca participació però que va donar el vot favorable, Esquerra juga amb els instruments legals que tenim a la nostra disposició. És a dir, nosaltres, per molt independentistes que siguem, no ens volem quedar, diguéssim, a darrere, fora de l'edifici, diguéssim, veient com a dintre es cuina tot plegat. Nosaltres volem participar de la cuina amb els instruments legals que hi ha i amb allò que el poble ha decidit. I, en tot cas, al cap de 4 anys ens tornem a posar dintre a la cursa electoral per veure si obtenim una confiança major, no? I, per tant, home, malgrat que aquell estatut no era el nostre, nosaltres hem tingut voluntat de continuar treballant doncs, amb l'estatut resultant, amb el marc legal que tenim per poder continuar aprofundint doncs, amb les reformes socials que havíem iniciat amb el primer tripartit i que després, si tenim ocasió, doncs, ho podria explicar. Crec que s'ha fet una bona feina a nivell legislatiu, tant pel que fa a la garantia de les condicions socials de la gent de Catalunya, com també per donar-li un fort accent català en moltes qüestions doncs, que s'han legislat en el Parlament de Catalunya i que dubtosament, segurament, el PSC no ho hauria fet si no hagués estat governant amb Esquerra. A més, el tema que es comenta doncs, sovint de dir, escolta, és que com és possible que hagueu fet president amb el senyor Montilla? Això ha causat, inclús amb gent nostra, doncs, un cert estupor. No? Jo diria que nosaltres, evidentment, no vam escollir el candidat del PSC a les eleccions fa 4 anys. Va ser el PSC qui el va posar doncs, de cap de llista i nosaltres l'únic que hem fet ha estat doncs, fer aquest pacte d'esquerres, mantenir un pacte d'esquerres amb el PSC i amb Iniciativa, però alhora diria que això ha tingut un aspecte positiu, que és demostrar-li a la gent de Catalunya, sobretot a la gent nouvinguda, em refereixo a la gent que va venir d'altres llocs d'Espanya a viure doncs, a Catalunya als anys 50, als anys 60, als anys 70, que l'independentisme català, el nostre, si més no, el d'Esquerra Republicana, no és en cap cas un independentisme excloent, és un independentisme integrador, cohesionador, i que una persona, pel fet d'haver nascut fora de Catalunya, pot perfectament arribar a ser president de la Generalitat. Per tant, jo li vull buscar aquest aspecte positiu, el fet d'haver fet president el senyor Montilla, crec que ens treu de sobre un estigma que algú podia pensar doncs, que Esquerra Republicana fos un partit de nacionalisme excloent. No? Nosaltres no ho som. Al contrari, entenem que el futur de Catalunya, aquell objectiu que jo deia doncs, de poder decidir el futur de Catalunya i que puguem arribar a ser un estat lliure, segurament es configurarà a partir de moltíssima gent, fins i tot de parlar castellana, o gent fills de la immigració, que dia a dia van entenent que els hi convé una situació en la que Catalunya pugui ser un estat absolutament independent. Ara fa una estona en Miquel Carrillo ens deia, però, que aquesta etapa també ja s'ha arribat a complir, aquests 7 anys de govern tripartit. Amb això coincideixen també amb el mateix PSC, que també diuen que ja el president Montilla diu que ja s'ha arribat doncs, al final d'etapa del tripartit. Sí, perquè han passat coses, O sigui, sí. A part de les coses que puguin passar al govern, han passat coses a Catalunya. Per exemple, fa 4 anys no hi havia un escenari com l'actual en el que s'han fet tot un seguit de consultes, i això ha passat en 1 any i mig, no? Un seguit de consultes als municipis de Catalunya. La major part de la població de Catalunya ha pogut exercir el seu dret a vot amb unes consultes que, entre cometes, no eren oficials, però han trencat, diguéssim, aquell mite doncs, que això no es podria votar mai a Catalunya. Evidentment, Esquerra Republicana ha donat suport total i absolut allà on hem tingut un referèndum en aquell poble, en aquella ciutat. La gent d'Esquerra, els militants, l'entorn d'Esquerra s'hi ha abocat tant per organitzar-lo com per demanar el vot favorable amb els referèndums de la independència. Jo crec que ha estat un exercici interessantíssim, que fa 2 anys no ens podíem ni imaginar que això pogués ser així, que la gent de Catalunya perdés la por, si més no, més enllà de les xifres de participació, però perdés la por a poder anar a votar per si vull que el meu país, Catalunya, sigui un nou estat dintre de la Unió, del marc de la Unió Europea, i a partir d'aquí puguem establir la relació que convingui més als catalans amb Espanya, no? La relació amb Espanya. Ha estat important perdre aquesta por i això ens emmarca amb la situació doncs, que Esquerra Republicana, dintre de l'acció de govern d'aquests 4 anys, ha aprovat, per exemple, la llei de consultes que dona cobertura legal a futures consultes que es puguin fer més endavant. És a dir, a partir d'ara ja no s'ha de fer de manera clandestina. Un ajuntament pot convocar a nivell municipal un referèndum, una consulta a nivell local, i també a nivell nacional, a nivell de Catalunya, el govern pot convocar una llei. Sobre la independència? Una consulta. Sobre la independència de Catalunya? Home, això ens portaria a un conflicte amb l'estat espanyol, però és que tard o d'hora aquest conflicte arribarà. És a dir, la llei de consultes permet que el govern de la Generalitat pugui cridar a la gent de Catalunya, busca-li una fórmula, allò... M'entens el que vull dir, no? Una forma... Un eufemisme perquè la gent de Catalunya pugui decidir si vol que Catalunya sigui independent.
Però és que tard o d'hora formularem la pregunta i a Espanya, a l'estat espanyol, no li agradarà. O sigui, i oposarà una resistència, com hi ha sigut sempre històricament. Ho estem veient, abans em feies referència al tema del Tribunal Constitucional, no? Vull dir que ha desarbrat absolutament aquell estatutet, si em permeteu l'expressió, que Esquerra ja va dir que no li agradava, no? Doncs encara ens l'han desarbrat més, no? Evidentment, l'estat espanyol oferirà una resistència increïble. Hi haurà d'haver un moment en què Catalunya haurà de saltar la paret, haurà de fer un gest no legal davant de l'estat espanyol, però que permeti saber si els ciutadans de Catalunya doncs, volen tenir aquest estatus nou. Però vostè diu algun dia, però ara ens acostem al 28 de novembre i hi ha forces polítiques, entre elles Esquerra Republicana, però també n'hi ha un parell més, que bàsic i que sobretot centren la seva campanya electoral en reclamar això. Uns diuen un referèndum, d'altres fins i tot diuen la declaració unilateral de la independència de Catalunya si arriben a ser suficients en el govern, en el Parlament català, no? Per tant, es podria entendre que no cal esperar algun dia que ens deia vostè, aquest 28 de novembre, si hi hagués més d'un 50% que votés aquestes forces polítiques... Permetem que aclareixi aquest tema de manera rotunda, no? O sigui, no calia esperar que apareguessin aquestes dues forces polítiques per dir això. Ens estem referint, evidentment, a reagrupament i a solidaritat per la independència, no? O sigui, si Esquerra Republicana, en comptes de tenir el 14 o el 15% dels sufragis, hagués obtingut el 60% dels sufragis, nosaltres, evidentment, també proclamarem, quan ens sigui possible, la independència des del Parlament de Catalunya. Però entenem que, malauradament, aquesta majoria independentista la veiem lluny de ser possible al Parlament de Catalunya. Cadascú es pot agafar, diguéssim, pot somiar les truites que vulgui i agafar-se tots els plantejaments que més li convinguin de cara a les eleccions, no? Però el que no podem fer és enredar la gent. És a dir, en aquest país encara no hi ha un 60% de persones que vulguin posar la seva papereta a la urna en funció de votar la independència de Catalunya a les urnes. Però sí que pot haver-hi una majoria de gent que estiguin disposats a anar a un referèndum per tal que es consulti a la gent i se'ls demani si Catalunya vol ser independent. Però no voldria pas marejar la perdiu. Esquerra està d'acord amb qualsevol de les dues fórmules. Si tenim una majoria de diputats independentistes al Parlament de Catalunya, evidentment que podem proclamar la independència unilateral, però entenem que el més factible que pot passar és que guanyi, segurament, vull dir, vaja... El que sembla que indiquen les enquestes, el que indiquen les enquestes i el que indiquen 30 anys de democràcia en aquest país és que la gent, malauradament pel nostre parer, no està esperant a les eleccions per anar a votar independentista. Segurament que és així. I que, per tant, haurem d'arribar a algun acord, els que som independentistes, amb altres forces polítiques que no són independentistes, i m'estic referint a Convergència i Unió o al Partit Socialista, i convèncer-los que s'avinguin a convocar una consulta per poder exercir el dret a vot i que sigui la gent, llavors ja no els partits, sinó la gent, els que decideixin el futur. Aquesta és una de les claus que el candidat número 1 de la llista d'Esquerra Republicana, Joan Puigcercós, ha apuntat més clarament, no? Que hi haurà, si es vol comptar amb Esquerra en la propera legislatura, hi ha d'haver aquest compromís de convocar aquesta consulta. Exacte, és la nostra condició. N'hi ha altres 6 de condicions, però vaja. Però aquesta em serveix per plantejar, diguéssim, el dilema en què es pot trobar Convergència, que segons les enquestes és qui pot tenir majoria en el Parlament, si no té majoria absoluta. Sí. Esquerra Republicana d'un cantó, el Partit Popular, parlàvem la setmana passada amb Dolors Montserrat, de l'altre, no? Sí. I Esquerra continuarà mantenint aquesta com a sine qua non, malgrat que si no pot dir que sí en aquesta exigència d'Esquerra s'haurà de decantar cap al Partit Popular, com a sine qua non és aquesta necessitat en el transcurs d'aquesta propera legislatura convocar la consulta? Ho és, evidentment.